veritat. Anem-hi. Primera trobada per iniciar tot el rotllo del mural commemoratiu del 50 aniversari del Club Bàsquet Calella. Som-hi! Hem vingut al taller d'en Jan Barceló, a veure què està fent. Ei, Francesc! Explica'ns alguna cosa una mica aquí, Jan, què estàs fent? Quina és la teva feina, diguem, més reconeguda o més agradable per tu, no? Amb el que te sents més identificat. D'alguna manera jo vinc del dibuix, de la il·lustració, vaig començar pintant grafiti fa molt de temps, però ara em baso molt més a el que és treballar amb el dibuix, amb la il·lustració com a mitjà d'expressió. A partir d'aquí li dono forma en moltes direccions. M'has provat abans d'una tècnica a fer servir... El llenguatge narratiu que treballaré amb el mural seria una miqueta un llenguatge empàtic afectiu. Seria un tipus de dibuix, d'obra que connecta amb les persones d'una manera fàcil, que és intel·ligible, que genera simpatia, d'alguna manera algo agradable i còmode de mirar que connectin tots els públics. Jo el que he pensat és que l'esport és com un vincle que d'unió entre persones que no coneix de rics, ni de pobres, ni de procedències, ni de política, ni de pensament. No és un lloc on, a través d'una activitat com és l'esport, doncs és una manera de convivència, de treball en equip, d'alguna manera d'unió, de crear vincle entre persones, i el que havia pensat de treballar pel mural de Calella és treballar aquest vincle com a esport, com un vincle d'unió universal entre les persones. Such a beauty, you're a cutie, every man hypnotizer. Nothing can mash up me and me bone you buy. Would have never made me strain, no matter how hard them try. Nothing can mash up me and me bone you buy. Do you see me hesitate, no bad thing, say me shy. Nothing can mash up me and me bone you buy. Pintat al fons, falta acabar molta part, però ja comencem a veure les proporcions, la composició dins de la paret, dins de l'espai. Yeah!
com interactuar amb el poliesportiu. Ara és un format que dins el que cap és gros. Jo penso que funcionarà bé.